Mirallet, mirallet, qui és la més bonica de tot el regne? Us sonen aquestes paraules? S'ha de ser ben flipat per preguntar-li això al teu reflex. El món dels videojocs està plegat de personatges egòlatres obsessionats per la seva pròpia imatge i reputació. I honestament, també ho està el món de la tele, la política, els esports, les arts en general, el bloc de pisos on vius, la feina i fins i tot la família. Aquesta gent es creuen el malic del món, els més intel·ligents, atractius, carismàtics. Parlem d'un narcisisme 100% tòxic que faria saltar totes les alarmes en una cita de Tinder. Fes-me cas, no vols sortir amb una persona així. Darrere d'aquesta imatge cuidada i impecable s'hi oculten traumes, inseguretats, sentiments de culpabilitat. Tot això ho descobrirem a Ugly, un original videojoc de puzzles i plataformes en dues dimensions, ideat i desenvolupat al nostre país, que s'han dut un munt de premis per la seva qualitat narrativa, jugabilitat i estètica originals. En general, tots tenim dues cares, i darrere la que veiem en el reflex s'hi pot amagar molta foscor. De tot això, i més, va Ugly. Tothom té 3 vides. La primera, la que veiem cada matí davant del mirall. La segona, la que volem fer veure als altres al món digital. I la tercera, la que ens imaginem en mons fantàstics i virtuals. Això és 3 vides. Plataformes i més plataformes i saltironets i frustració i ganes de llançar el comandament per la finestra quan tornes a caure al mateix joc on ja t'has matat 30 cops. Aquest gènere tan desesperant com entretingut ens ha regalat algunes de les franquícies de videojocs amb més èxit de tots els temps. Mario Bros, Sonic the Hedgehog, Rayman i fins i tot el Crash Bandicoot. Ugly és un joc de plataformes de tota la vida que inclou un element més frustrant si és possible, els puzzles. T'agraden els trencaclosques? Sabíeu que segons l'Institut de Psiquiatria de Massachusetts és un senyal de psicopatia? No ho sabíeu perquè m'ho acabo d'inventar. Sigui com sigui, l'enhorabona. Ugly és per tu. Però el que de veritat fa d'aquest joc un enigma absolut és la seva història. Fosca, recargolada, intrigant i plena de girs inesperats que et mantindran atrapat fins al final. A Ugly ens posem en la pell d'un noble lleig i torturat que ningú l'estima i que explora sol en un castell de luxe. No ens referim al rei Carles d'Anglaterra. Ell viu rodejat de gent. La identitat del protagonista és una incògnita que haurem de resoldre mentre avancem en la trama del joc. Hem de parar molta atenció a cada detall per arribar al fons de la veritat, perquè els creadors no ens ho han posat gens fàcil. Una pista, els miralls són la clau. L'equip format per Rita Fortuny, Gerard Singerlin, Francesc Porta i Jaime Vicente han treballat de valent durant més de 3 anys per oferir als aficionats dels videojocs una autèntica obra mestra de cap a peus. D'aquí la gran acollida que ha tingut del públic i de la crítica. L'estil recorda jocs indie de referència, com Limbo, Inside, amb traces de Little Nightmares i fins i tot Cuphead. Que no us confonguin els colors llampants i els dibuixets amables i tendres. Ugly ens explica una història molt fotuda i fosca. La clau per entendre aquest relat són els records que anem desbloquejant al llarg de l'aventura. És aquí on ens capbussem de ple en els secrets i els traumes passats del nostre personatge. No sóc un expert en psicologia, però pel que veig, alguna cosa no rutlla en la relació amb el pare. I és que una teràpia a temps pot estalviar molts maldecaps. Feu teràpia, no gasteu en criptomonedes, gasteu en psicòlegs. L'ansietat, els traumes d'infància, les addiccions i en general els problemes de salut mental són temes que sovint es tracten als videojocs indie, com a Celeste, un altre joc de plataformes que fa servir l'ascens a una muntanya com a metàfora per representar la depressió que té la protagonista. Un rotllo mite de Sísif, us en recordeu? O sóc l'únic que va fer Humanitats? Sí? Sí, sóc l'únic que va fer Humanitats. El viatge que emprenem a Ugly és un viatge interior cap a la cara més fosca de la personalitat. I trobarem les respostes que busquem. Sembla molt profund, però en realitat ja anem fent saltirons, cosa que fa que tot sigui una miqueta més lleuger. Al capdavall, és un joc de plataformes. El psicòleg suís Carl Gustav Jung va anomenar aquest aspecte ocult de la personalitat l'ombra. Tots en tenim una, i és on empenyem els nostres monstres i dimonis tot el que ens agrada menys de nosaltres mateixos. Per exemple, per fora, somric, semblo molt simpàtic, però quan jugo a aquests jocs i perdo, us asseguro que surt el pitjor de mi. A banda dels records que aporten indicis sobre un passat problemàtic, Ugly també fa ús del so per guiar-nos i donar-nos informació. I no parlem dels diàlegs, de fet, de parlar no parla ningú. Ugly és un joc mut. Però no pateixis, està ple de detalls que ens ajudaran a progressar i acostar-nos a la veritat. Para bé l'orella. Altres jocs també fan ús del so per transmetre millor l'existència d'un món ocult i pertorbador que el personatge principal amaga en el seu interior. És el cas de Hellblade, on sentim en tot moment les veus que li parlen a la protagonista i que provenen d'un trastorn psicòtic, diria que no diagnosticat. O potser sí que està diagnosticat, tenint en compte que l'estudi Ninja Theory va tenir un equip de psicòlegs per desenvolupar el joc i fer-lo ben realista.
Els més espavilats us adonareu ràpidament que l'entorn en què ens movem a Ugly és un simple reflex de la psique del protagonista. El tio està fet pols de veritat. Em recorda un col·lega de la uni que va passar una mala ratxa perquè, en fi, es va quedar calb i és igual. D'acord, aquest col·lega sóc jo. Us en recordeu del que us deia sobre Gustav Jung i l'ombra? I els monstres que habiten dins nostre? Aquí en direm Final Boss, o Cap Final. Collons, el guionista, nen. Molt bona, tio. La figura del Final Boss és potser un element més propi d'altres tipus de joc, com el roguelike d'acció, jocs on tot passa en una masmorra infinita, sabeu? Un bon exemple n'és The Binding of Isaac, una altra joia indie que tracta els traumes, el costat fosc i la lluita contra la malaltia mental, amb una història igual de fosca i colpidora, però amb més sang i fetge. Els monstres amb què lluitem a Ugly són la representació d'aquesta ombra del protagonista i tots personifiquen algun episodi traumàtic del seu passat. No podem fugir de les nostres males decisions ni de les coses de les quals ens penedim. Per exemple, jo abans de venir m'he menjat un kebab. Era bo, tot i que ara tinc ganes d'anar acabant perquè vull un altre kebab. Els problemes els hem de confrontar cara a cara, i si pot ser, amb una arma a la mà, o dues, o tres, com més millor. God bless America. Tranquils, tot i que a Ugly no hi ha armes, aviat trobarem una peça clau, un fragment de mirall trencat. A veure, jo m'estimaria més una bona destral, o una katana, o els meus punys, però això va a gustos, oi? El mirall ens permet crear un reflex fantasmagòric que imita tots els nostres moviments, duplica l'acció en direccions oposades i ens ajuda a resoldre tots els puzzles que amaga el palau, habitació rere habitació. De fet, ens haurem d'intercanviar amb el nostre reflex quan convingui. No hi ha un ordre concret a l'hora de travessar aquest món intern ple d'ombres i enigmes. Cada habitació proposa un puzzle únic a l'abast de jugadors tan principiants com més experimentats. I si t'encalles, no et desesperis. Tens una beguda màgica que et permet, com saps, tornar a començar però amb ressaca. Vull dir, tot és poètic, però també hi ha com a apologia a l'alcoholisme. En fi, seguim. Cada aspecte de la nostra personalitat és com un petit trencaclosques que s'ha de resoldre. Amb paciència i dedicació aconseguirem unir les peces i descobrir qui som en realitat. Tota l'atmosfera que crea el joc ens convida a fer-nos més i més preguntes sobre el nostre protagonista. És aquesta curiositat la que ens empenya endavant, tant a Ugly com a la vida real. L'evolució personal de tots i cadascun de nosaltres implica confrontar els aspectes més obscurs i amagats del nostre caràcter. Els hem de mirar de tu a tu i potser arribar a acceptar-los. Només així creixem i millorem com a persones. Ugly ens deixa en evidència. És un joc que ens posa un mirall al davant i ens diu no jutgis un llibre per la portada, mentre ens fa observar tots els nostres prejudicis i idees esbiaixades. Ugly intriga, mareja, dona esperances i finalment sorprèn. Gustav Jung deia que no hi ha res més aterridor que acceptar-se a un mateix completament. Sembla fàcil perquè tu veus això i dius com no m'he d'acceptar? Però acceptar-se també implica baixar les profunditats de la teva ànima, rebuscar entre les teves pors i traumes i fer les paus amb els teus propis monstres. I tu qui veus? Recorda que a vegades res és el que sembla. Excepte en el meu cas, jo semblo el que sóc. Un tio guapo, sensible, intel·ligent. Doncs molt bé, avui ens emmirallem amb Ugly. Estem amb el Gerard Singerlin, creador precisament d'Ugly. Com estàs? Molt bé. Sí? Molt bé. Amb la Mercè Oliva, que és professora del Departament de Comunicació de la UPF. Com estàs? Molt bé. I amb l'Albert Garcia, periodista especialitzat en videojocs. Com estàs? Aquí estic, molt bé. Estàs bé? Sí, molt bé. Molt content d'estar amb vosaltres. Fantàstic, el mateix diem. Escolteu, anem a parlar una mica. Què és això d'Ugly? Bueno, doncs és un videojoc. I m'agrada dir-ho perquè sobretot és un videojoc que vol explicar una història que gira al redor dels miralls, d'una figura lletja i del seu reflexe, de com s'ha d'enfrontar per resoldre els problemes que s'amaguen dintre d'un palau que està ple de secrets foscos. Ugly, a més de ser un videojoc, té una particularitat, que és un videojoc català. I la veritat que és una alegria perquè quan has de fer un programa com aquest i és un videojoc català, el primer que dius és, per favor, que estigui bé. Vull dir que no fem un acte promocional patriòtic, sinó que realment que sigui un bon videojoc. I realment és un bon videojoc. Vull dir que és un... Hòstia, no? Què penseu? Sí, i tant. És un joc que és molt interessant per com aborda les mecàniques de joc. És un videojoc que, a més, connecta molt bé amb les lògiques de l'indie, no? En el sentit de que, per una banda, veu de la tradició, no? Dels videojocs, al ser un videojoc de plataformes que connecta, no? amb clàssics dels videojocs, i per l'altra doncs, juga o connecta amb uns temes culturals interessants, una mica foscos, que després potser podem parlar una mica més, i a través d'una estètica que també s'allunya, no? Del que és habitual.
Sí, i tant. Jo l'he gaudit moltíssim jugant-lo aquests dies. Un joc que també, a banda del que deia la Mercè, té un punt de complexitat. Home, és frustrant sí o no? Sí, pot- Una totalment. miqueta frustrant, Té moments difícils, Ja. té moments de... Una miqueta. Hi ha un cert amor per fer passar malament els Però- altres una miqueta, una estona. Però també és interessant, això. Estareu d'acord amb mi que de vegades també una miqueta de dificultat Sí, home. també el fa com interessant, el converteix en un repte. Sí, home. I jo, a més, l'experiència, si voleu, us la comparteixo, dels últims dies jugant-lo, per arribar al final ha sigut molt curiosa perquè és un joc single player, és un joc pensat principalment perquè jugui una persona en solitari, tot i que pot jugar-lo acompanyada d'altres persones. Jo l'estava jugant i a les últimes pantalles vaig quedar realment... no sabia com avançar, així que vaig connectar a Discord, hi havia uns col·legues, vaig compartir la meva pantalla i entre 4 persones, a través d'internet, vam estar ja jugant-lo. Ves per aquí, ves per allà, no sé què, puja per aquí, puja per allà. Jo he fet un embolic total, controlant jo el personatge i I ho vas aconseguir. vaig aconseguir-ho i va ser difícil, 4 persones allà durant 2 hores i a les 2 de la matinada encara estava. Aquí t'han estafat una miqueta, perquè són 4 persones que només ha pagat un. Pues, bueno, ja us passa. Sí, Sí. Ei, però el van posar a la llista de desitjats d'Steam, Molt bé, Ostres, molt bé. sí, molt ho bé. vaig veure, ho vaig veure. Recolzant. Ho vaig veure. Ara falta passar per caixa. Escolteu-me una cosa, és un joc, a mi em sembla original per la seva estètica, però també per la seva mecànica. Té una mecànica molt concreta, no? Quin paper juga el mirall? El mirall és l'element central i és l'element central de tots els aspectes, tant del jugable com del narratiu. Hi ha una peça que porta el personatge, que és una peça d'un mirall trencat, que el pot posar allà on vulgui, tant en vertical com en horitzontal. Mercè Rodorià, no? Una miqueta... Una mica, sí. A l'altra banda d'aquest mirall, doncs, com passa en la realitat, es genera un reflexe. I una mica la gràcia és que el personatge pot intercanviar la seva posició sempre que vulgui amb la del seu reflexe. D'aquesta manera pot arribar a llocs que mai podria arribar de la manera normal. És una mecànica intel·ligent, és una mecànica a voltes complicada, però, hòstia, que realment està, des del meu punt de vista, està ben pensada. Abans has començat a apuntar una miqueta. Quins referents trobeu que té Agli? A què us olora? A què us fa olor? I no vull que tu responguis encara. A mi em recorda una mica Braid, de Below, no? En el sentit de tant pel tipus de mecàniques com també pel fet de que és un joc que et convida a reflexionar sobre la seva condició de joc, no? I també és un joc en què la història té un gir, no? Que acaba tenint un gir una mica més fosc, no? O que que és millor no dir-lo perquè se'ns enfada el Gerard, Sí, ho deixarem aquí, però... Suficient heroisme ha estat fer un videojoc. Exacte. Però és que el gir és bo, a més, és que Sí. no és que té un gir, tot té un gir. Sí. És que el gir és bo. Sí. Digues, Mercè. No, i aquest gir precisament et fa com repensar el que has jugat, no? Tot el que has jugat fins a aquell moment t'ho fa repensar, i aquest és un element que és molt interessant. Té una miqueta de limbo? Té molt de limbo, Té sí. una miqueta de limbo? Hòstia, sí. Per mi té una mica també de Portal. Sí, home. Molt de Portal, I tant, que té diria. Portal, sí. Perquè la mecànica aquesta que ara comentava en Gerard, del fet de que gràcies al mirall nosaltres controlem a 2 versions del mateix personatge, això fa que hagis de jugar fins i tot amb la física. Sí. Amb la física Sí. i hi havia moments que realment recordava molt a Portal, que és aquest videojoc on tu has d'entrar per diferents portals, i era magnífic perquè requereix també un puntet d'habilitat. Sí, hi ha una mecànica que la descobrireu si aprofundiu més en el joc, que li diem la mecànica Portal per la semblança que té amb aquests salts que es podien fer Portal entrant i sortint pels portals. I, o sigui que les dues que heu dit efectivament són de les dues referències més importants que hem tingut a l'hora de desenvolupar l'Agli. És un joc que és aparentment senzill i a vegades aquests són els més difícils, estem d'acord en això? Vull dir, potser no té grans combinacions de botons, no té grans històries, però collons, vull dir, és un joc difícil. No? Sí, La senzillesa és un actiu realment, no? Volíem mantenir-ho com molt senzill i per això no hi ha altres elements que no siguin el mirall. Tot es fa amb el mirall. Les memòries, aquestes petites càpsules que destapen records del protagonista, també s'utilitzen amb el mirall. Les projeccions, aquests làsers amb els que rebotes d'això, tot es fa servir amb el mirall. I no hi ha ni combat ni cap altra acció mecànica que distregui del que és verdaderament important, que és el teu personatge desplaçant-se amb aquesta estri, que és el trosset de mirall, en el que
avançant. I un aspecte que em sembla també interessant, connectat amb el Limbo i també potser amb Braid, no tant potser amb Portal, és aquesta idea de que l'avatar és molt vulnerable, no? La idea de que l'avatar és un personatge que és petit, no? Que està en un entorn hostil, que no pot fer gran cosa, no? Ara deies que no hi havia mecàniques de combat, bàsicament has de jugar, no? amb el mirall per intentar doncs, saltar els obstacles, i aquesta idea de sentir-se petit, no? És un aspecte que crec que és molt interessant del joc i que connecta també amb aquest tipus de I que connecta amb la narrativa realment. Exacte. De fet, a mi em recorda el Limbo, en el sentit que és un d'aquells jocs que, si només veiés algun screenshot, potser li diria al meu fill de 5 anys de jugar amb ell, però després, quan jugues un minut, dius potser anem a l'Astrobot un altre cop o alguna moguda així. Vull dir, perquè no és bona idea. És bo perquè, clar, és el contrast entre l'estètica del personatge, que és un joc colorista. Molt. Els escenaris són bonics, però ja quan sents la música i tot això... I volia comentar, arran del que dèieu que el personatge se sent com feble, no? Em fa gràcia algunes decisions que crec que són, evidentment, molt intencionades. Quan el personatge cau, us heu fixat que es fot una pinya impressionant? És dur, sí. Por! Que bo hi ha. I només volia, abans de sortir, o no sé si tornarem, al tema del trencaclosques. Clar, per mi, no és que sigui un joc difícil, que ho és difícil. Per mi, la clau que trobo interessant i que em connecta amb videojocs més clàssics és que bàsicament és un joc de trencaclosques. Per mi és un joc de puzzles, això que es diu. I clar, alguns d'ells... La gràcia d'un joc de trencaclosques és que sigui una mica complicat. Clar. sigui una mica complex. Ja no tenim el cervell per a aquests jocs, no? Ara tot és prema un botó i un altre. Avui dia tenim moltes facilitats. Creed que tires endavant i apretes la... no? I vinga, a pujar la torre de Pisa. Avui dia volem jugar a molts videojocs, veure moltes coses, no tenim temps, tothom va atabaladíssim, i clar, quan et trobes un repte, tens la tentació de YouTube dient-te solució ràpida, però mola descobrir-ho. No ho feu. A mi m'ha passat una cosa jugant a aquest joc. Sobretot, a mi el que m'ha fascinat, a banda de la mecànica, és l'ambientació, perquè és una ambientació, no vull dir cruel, però sí que em passa, he fet un paral·lelisme amb el Super Mario de la 64, que vas a un castell i sembla que i vas sol, i és un lloc en el qual ja estàs còmode anant sol. En aquest és un castell on estàs incòmode estant sol. Vull dir, hi ha una festa que ningú t'ha convidat, tot està destrossat, els dibuixos que hi ha no són dibuixos amables, sinó que són els traumes de la teva infància, que ara parlarem de traumes, jo crec que és interessant. T'arribes a identificar una mica amb el jugador d'alguna manera, no? Vull dir, era la vostra idea de fer un joc que explorés, que potser arribés a tocar una miqueta els teus traumes o que arribés a tocar aquells moments complicats de la infància? Home, sí que el joc vol tocar-li la fibra al jugador per fer-lo sentir vulnerable, com deia la Mercè. També parla una mica de la dificultat dels puzzles. Evidentment, nosaltres hem intentat equilibrar-la perquè no arribis al jugador a sentir-se molt frustrat, però sí que volem que senti aquesta dificultat, perquè el propi protagonista del videojoc està visquent dificultats i està sentint dolor prestant atenció a aquells records que li venen explorant aquest palau que està buit, però que dona la sensació que han passat moltes coses i coses que són bastant fosques. Doncs volíem una mica que el jugador se sentís d'aquesta manera, també. Disculpeu, és que la pròpia estètica dels records, que a més són opcionals, que això també té una certa càrrega poètica que tu esculls si vols revisitar el teu passat o no, la pròpia estètica dels records, que és una estètica infantil, d'aquelles ceres, dius, hòstia, et porta a un lloc una miqueta fosquet. De fet, a mi hi ha un moment que és... Abans d'arribar com a una mena de ball, per entendre'ns, se sent com una música d'una sala de ball que estàs apropant-te i jo vaig recordar El Resplendor. Hòstia, El Resplendor, completament. Sí. Sí, no, completament. Et deixa com molt garrativat que aquesta estètica aconsegueixi. I també el que ara comentàveu dels records del protagonista, aquests traumes, tot i que estan dibuixats amb uns dibuixos que semblen fets per un nen petit, acompanyats de la música i el dibuix mateix, creen una situació molt incòmoda. I la forma de superar-los... Disculpa, digues, Mercè. No, lligat també al trauma i la infància. És a dir, jo crec que el que és interessant és combinar joc amb trauma. És un element que és interessant, perquè al final el trauma i el recordar té molt de retornar, no? De retornar, rejugar, no? Revisitar, i un videojoc com aquest, que a més té un grau de dificultat,
s'hi afegeix, no? El fet de que has de rejugar moltes vegades al mateix nivell per tal de poder-lo superar, o almenys aquesta ha sigut la meva experiència, que la meva habilitat sempre és limitada. Més un. Jo també. Però diguéssim, aquesta idea del record, del retorn, combinat, no?, amb la idea de la infantesa i el joc, crec que és molt interessant. No? Sí. Perquè al final els jocs tradicionalment són vistos com espais per nens, i sabem, no?, que els videojocs no són només per nens, això som conscients. Sí, ho sabem nosaltres i alguns més, però sí, a vegades dius... Però en canvi, jugar, no?, el fet de combinar aquests tres elements crec que són molt interessants. De fet, el que anàvem a comentar abans és que per superar aquests mals moments, aquests records, no?, que us recordem que és l'estètica aquesta dibuixada, no?, amb plastidecors, diguem-ne, no? Hòstia, la forma de superar-ho és fer-te petit, no?, que dius, hòstia, quina habilitat més estranya dintre d'un joc, no? Que és... És que és exactament això, i dius, mare meva, no? Vull dir que devia ser una miqueta dur a vegades crear aquest joc, m'imagino, no? Sí, a veure, no tant com jugar-lo, jo crec, però bueno, en el cas, per exemple, d'això que dius, no?, de quan estàs immers dintre d'aquests records, sí, i tu per sortir vam dissenyar intencionadament que tinguessis que fer això, de prémer un botó, que el personatge es recargolés com patint, que no fos una cosa senzilla. De fet, el Pazos, un creador de contingut, va fer un vídeo arrel d'aquesta cosa de l'Agli, va fer un vídeo parlant de com els botons, no?, prémer botons, poden expressar coses. Doncs nosaltres vam intentar fer una cosa així i, bueno, ho vam aconseguir o no, però allà està. Pensem una miqueta, altres jocs que t'ajudin a identificar-te amb el protagonista. Jo recordo molt quan va sortir el GTA San Andreas. Jo sempre pensava, hosti, tots els neonazis que juguin a videojocs ara s'han de menjar el CJ. Sabeu què vull dir? Que és un personatge afroamericà, no? Dius, us heu sentit identificats d'alguna manera amb el personatge? D'Agli? Sí, Dagli. Sí, no, i tant. El fet de, precisament, no?, el fet de jugar amb aquest personatge tan petit, no?, tan enfrontant-se a reptes aparentment irresolubles, però que finalment, no?, pots resoldre. Sí, clar, jo crec que aquí hi ha un punt de connexió important, no?, juntament amb tota l'ambientació. I part d'aquesta idea del sentiment de fracàs, però després, a través de la prova, la superació, és un dels elements en què moltes vegades, no?, ens sentim identificats amb els avatars dels videojocs, no? Aquesta idea de primer, no?, sentim el fracàs a través de superar els nivells, però després, no?, a través de moltes proves, poder superar a vegades aquí hi ha aquesta identificació. Clar, perquè arran d'això que dius, potser jo també m'he sentit identificat, òbviament és un videojoc, la idea és l'objectiu, però potser tampoc voldria jo sentir-me identificat. Almenys segons la lectura que jo faig de l'argument, que suposo que cadascú tindrà la seva pròpia lectura de tot el que passa. Bueno, és bastant evident, però a mi a vegades també em passa jugant a videojocs que em centro tant en la jugabilitat que m'oblido de la història. Però, bueno, és fàcil, de formació professional, també, això, no? També, però és fàcil lligar caps de l'argument i és això que comentaves ara, no? Ens sentim vinculats amb aquest noble en el seu palau, però al mateix temps, mentre veiem tot el que ha succeït, dius, ai, no sé jo si... És realment molt fosc la vida que ha tingut aquest personatge. Però sí que d'alguna manera els videojocs ens ajuden a vegades a identificar-nos i veure coses de nosaltres mateixos, no? Vull dir, no... Totalment, i del món que ens envolta. Al final, jugar a un videojoc moltes vegades té a veure amb, ara que parles de GTA, té molt a veure amb situar-nos, no? Juguem amb un avatar en un món que té unes regles, que a vegades té unes regles morals en què no pots fer unes coses i no unes altres, a vegades és molt obert, com el cas de GTA, i moltes vegades els jocs ens conviden a pensar quins són els límits, no? Quina és la diferència entre nosaltres com a persones, amb nosaltres com a jugadores, amb l'avatar que estem portant, no? I a vegades fent coses aparentment immorals, no?, que en el món real no faríem mai, però que ho fem en el joc, també és una forma de reflexionar en aquest sentit, no? Aprendre de nosaltres i també reflexionar sobre el món que ens envolta. Per això, per exemple, en el cas de GTA és el cas claríssim, no?, que el joc et permet fer moltes coses que no són, no?, que en el món real no les hauríem de fer mai, però que, i per això moltes vegades s'ha vist com el videojoc immoral per excel·lència, però no és exactament així, perquè al final el que ens convida precisament és a reflexionar en això, no? I també com a jugadors o jugadores podem decidir si volem atropellar, no?, un vianant o no, no? I en aquest sentit això és el que fa més interessant aquest tipus de jocs, en què podem fer aquest tipus de tries.
Jo sóc dels que esperen els semàfors al GTA. Ah, sí, ets tu, Jo respecto les normes de circulació. D'acord. Si algú pren mal, reinicio la partida. Quan a la tele et diuen són tres anuncis i tornem, tu t'hi quedes. Tu ets d'aquests que dius, sí, tres anuncis. Molt bona persona dintre del Sí, sí. GTA. Estic pagant així el programa, fantàstic. Deu ser molt divertit jugar amb tu. No? No, però a mi, per exemple, em costa a vegades fer el mal conscientment, no? En els jocs, és a dir que en aquest sentit... No, però a vegades, és a dir, que pots jugar i no passa res, òbviament, tu pots atropellar tothom que vulguis en el joc i això no diu res de tu com a persona. El que diu és que t'agrada, no? Jugar amb aquestes regles del joc, però al mateix temps és més interessant veure com ens situa, no? Com ens situem nosaltres en relació a aquest tipus de normes, no? A mi em fa gràcia la manera amb la qual, al final, és un videojoc que t'explica que la mecànica que utilitzes està molt lligada amb la narrativa. Em recorda potser al God of War, que hi ha millores, no sé si el God of War el teniu... Sí, no he jugat. Bé, hi ha altres jocs que també ho tenen, però que hi ha millores que fan que el teu personatge, per exemple, sigui més fort, però a canvi que rebi més mal, no? I al final està molt lligat amb el món de la ira, amb la idea de la ira, en la qual tu ets capaç de fer mal als altres, però és que a la vegada t'estàs fent mal a tu mateix. No? Vosaltres intencionadament vau fer aquest tipus de mecàniques? Bueno, l'Ugly no té aquest tipus de mecàniques en quant a que el jugador escull activament, no? Com podries fer en el God of War. En aquest cas és un joc que va molt més guiat a nivell de dificultat i en quant a les eleccions que té el jugador són més intel·lectuals, més, més en un nivell narratiu. I és potser el puzzle, bueno, no diré el més complicat en realitat, però és un dels puzzles, és el puzzle més gran del joc. Les habitacions s'acaben, però el puzzle narratiu és el que continua fins al final i, de fet, inclús un cop l'has acabat encara hi ha una última volta que està allà. Però en lo mecànic, en realitat, hi ha descobriments, hi ha coses que pot fer el jugador per la seva banda, però si no el joc s'encarrega d'encaminar-lo una miqueta. Però també és interessant això, el fet de que no tinguis elecció, és a dir, i no puguis... Bueno, pots deixar de jugar, òbviament, però no tens elecció en doncs això, no? En matar els bosses, no? De final de cada nivell, no tens elecció en el final, i aquest és un element que és interessant, precisament perquè, és a dir, et situa en una posició diferent a la del GTA, no? Que dèiem que en el GTA tu pots elegir, no? Si atropelles o no atropelles, però en aquest cas el fet de que no puguis elegir també et fa reflexionar, no? En la línia del que abans parlaves, de que et situa en una posició en què dius ostres, jo abans em sentia molt identificat amb aquest personatge i ara què diu de mi, no? Hi ha una història que et porta a un lloc, hi ha un destí escrit. Exacte. De fet, en aquest joc, no és gaire spoiler, realment tu no mates els bosses. Tu no, en cap moment els mates. És veritat, és veritat. Realment tu escapes, estàs fugint d'ells i ells solets es fan mal. No és gaire, és spoiler lleuger. No, ja està bé. I això és molt xulo perquè realment abans hem donat voltes al voltant d'això, però ara seguia pensant mentre parlàveu. M'encanta que estigui tan enfocat. Realment sembla que estiguem parlant d'un joc molt lent, molt de pensar, no però és el que al Japó es coneixeria com un action game. És un joc de moviment. Al final et mous, saltes, no pares de moure't cap aquí, cap allà, vas explorant. O sigui, hi ha moviment. Vull dir que si algú ens està escoltant i pensa en el joc i pensa com és un trencaclosques, com fer un sudoku, no. Hi ha una acció, hi ha un moviment. Amb una càrrega narrativa important que et porta de la mà. I sobretot, per mi és molt destacable l'enfoc amb una sola mecànica. Sembla que ho comentàvem l'altre dia, ho subratllaves tu. No és fàcil fer un videojoc on realment les eines de les que disposa els jugadors són tan poques, cosa que no és dolenta, és bona. És al contrari, no és com quan jugues al... O sigui, m'encanta, el Zelda Tears of the Kingdom, no? Sí. Si tu jugues al nou Zelda i fa temps que no jugaves i agafes el comandament, dius... Mare meva. Com es feia això? Saltar amb aquest botó, amb aquest estirar l'arc, no sé què. Bé, al final, un Mario, vull dir, un joc de Nintendo tradicional, és això. Vull dir, és una mecànica super senzilla, no? Però hi ha una altra mecànica també. Quin paper juga l'alcohol en Ugly? A veure, juga dos papers. El narratiu, tot intentem que tingui sempre aquesta vertent. El narratiu, el personatge pateix d'alcoholisme i quan s'enfrenta a una situació que no pot donar abast, s'acorreix a l'alcohol. Poètic.
no? I a la vegada, mecànicament, també és una eina que li donem al jugador per dir deixa'm tornar a començar, deixa'm esborrar i tornar... Sort d'aquesta mecànica. Sort d'aquesta mecànica. Sí, que no direm sort de l'alcohol, perquè aleshores seria una altra cosa, però sort de la mecànica aquesta. Sí, no volem deixar entendre que l'alcohol és la solució als problemes, perquè ell no soluciona res. Exacte. Quan beu, ell torna al punt de partida, no posa solució. Ell, per solucionar els puzzles, té que realment resoldre, arribar a la següent clau que li permetrà seguir avançant en la seva història. Però sí que és una eina a la que el personatge recorreix per la seva condició i el jugador la té com una eina per resoldre el puzzle final. No, i tu quan jugues realment ho notes com autodestructiu, no és el fet de quan estàs encallada i ja no pots tirar més endavant perquè t'has equivocat o no ho has fet prou bé, el fet d'haver de veure ho notes com que és una solució no molt adequada, no? Vull dir que té un punt autodestructiu molt important, no? És que també una espiral. connecta. Sí, exacte. Una espiral que no... No sé si ho heu detectat, això és una tonteria que té el joc, que quan veus, tu has dit, hi ha com una aberració cromàtica quan el jugador es desperta. Pues, com més vegades vas bevent en el joc, el joc el personatge apareix com dormit al terra i t'obliga a moure una mica el joystick i el personatge com remuga una miqueta i després s'aixeca. Com més vas bevent, més l'has de moure perquè s'aixequi. Ho diu amb orgull, ho heu notat o no? No, però és que està molt bé, és un detall. Ja que vas comentar. Sí, és un detall. És que té molts petits detalls. No sé si recordeu un que em va fer molta gràcia, que és un palau i hi ha un lavabo. I hi ha un vàter entre el lavabo. Sí, en el vàter el personatge s'ajup, es tira un pet. Fixa't. Només allà. Aquí es veu la catalanitat, Només allà. Se'ns agrada. Aquí es veu la catalanitat, sí. Jo vaig dir, ja veuràs com aquesta gent del Team Ugly m'ha amagat aquí una fita, un logro, de tirar-te molts pets. I vaig tirar-me com 100 pets. Vaig dir, i no va sortir. Pues mira, Hauríeu d'haver fet una fita. Tot el que no fas al GTA ho fas a l'Agli, tu, Val, perfecte. això, Jaime Vicente, que són els companys de l'Agli, és el que ha posat cura en que tot el palau està ple de totes aquestes merdetes que cauen, que tal, aquestes petites interaccions. És el que un univers, no, al final. Sí. Vam perdre molt temps i molts diners fent aquestes coses, així que gràcies perquè algú hagi anat al lavabo, s'hagi sentat allà i hagi vist que et pots tirar un pet. És que fa molta gràcia. Hòstia. És que, clar, tu comences a fer pets tot el rato. Sí. Fantàstic. Escolteu, quins altres valors afegits podem trobar als videojocs que no sigui senzillament jugar? Perquè en aquest cas és repensar els traumes, enfrontar-te potser a banda del repte intel·lectual. Vull dir que això és obvi. Bé, de fet, jugar mai és només jugar, no? En realitat, quan juguem sempre reflexionem o sempre aprenem alguna cosa. Jo també la veritat és que la idea de... És a dir, els videojocs estan bé fins i tot quan no aprenem res, aparentment, no? Vull dir que la idea d'haver de legitimar els videojocs a través del fet que siguin productius, potser posaria en dubte, no? La idea de que necessàriament hem d'aprendre alguna cosa a l'hora de poder valorar positivament un videojoc, no? És a dir, la idea de que el videojoc t'aporta alguna cosa sempre t'aporta alguna cosa, no? És que avui dia sembla que tot ha de ser productiu. Sí, efectivament. No tot ha de ser productiu. M'ho estic passant bé, deixa'm en pau, no? Exacte. I al mateix temps, de nou, quan juguem mai només juguem, no? Hi ha aquesta idea de vegades dels jocs com que passen en un cercle màgic, no? Aquesta és una idea de Johan Huizinga, que el que deia era que tenim aquesta idea de que quan juguem és un espai totalment aïllat de la realitat, en què és un espai que no és productiu, és un moment en què no té efectes en principi en el món real, que passa en un espai acotat, sigui el taula de joc, sigui l'espai on juguem a futbol o sigui la pantalla de la consola de videojoc, però al mateix temps aquesta idea de que el joc només està aïllat del món o la nostra realitat no és veritat del tot, no? Perquè el que deia abans, no? Al final, quan juguem, sempre té això un efecte, no? I sempre estem reflexionant, o sempre estem pensant, o sempre prenem alguna cosa de nosaltres mateixos, no? De com ens enfrontem al fracàs, o com ens enfrontem als reptes, o això, no? O com pensem, o com aprenem, no? A superar reptes, puzzles i nivells. És un joc, a banda d'això, que t'emportes amb tu. Si t'has quedat en una fase que no saps com avançar, li dones voltes... No sé si et referies a això, de portar-lo amb nosaltres, però sí. No, i entenc que també té una certa càrrega política,
no? Totalment, totalment. Jo, per mi, és un joc, que aquí no sé si estareu d'acord, però és un joc que té molt a veure amb la crisi de la masculinitat hegemònica contemporània. És a dir, per mi és sobre la masculinitat. Sí, per mi també. Perquè al final ens parla molt dels efectes, o sigui, ens retrata la masculinitat tòxica, no? En la figura en els records, no? D'aquesta figura d'aquest pare, no? Que és dominant, no? Que exerceix la violència contra els altres, que és narcisista, i per l'altre també ens mostra els efectes d'aquesta masculinitat tòxica, no? Sobre els altres, sobre un mateix, la incapacitat per ser, no? Per pair les pròpies emocions, la llei de l'alcoholisme, no? Com una sortida quan no es pot pair, no? I ens mostra això, no? La cara fosca d'aquesta masculinitat hegemònica, no? Que ara està de fet en dubte. No? Per tant, no és una cosa volguda, però connecta molt, no? Amb aquest context contemporani en què estem repensant, no? Aquest tipus de qüestions. Doncs sí, no només retrata aquesta figura del pare, que és és un verdader monstre, que desgraciadament trobem en la societat persones així, i per contrapartida aquest fill, que és tot el que el pare no espera que sigui la seva descendència. És una persona fràgil, sensible, que té aspiracions més enllà de ser el qui mana, de ser el que exerceix la força, i sí, que és una lectura perfectament acertada. Sí. No, és que ara m'estava recordant d'algunes escenes. A mesura que vas jugant, vas saber més de la història i hi ha moments durets, Es fa dur. Hi ha moments durets quan comences a avançar i ja portes com 4 o 5 mons, perquè no hem parlat de l'estructura. Jo penso que també és interessant l'estructura del joc. Estem dintre del palau i llavors la gràcia és anar, entrant a diferents sales temàtiques, no? Com les pantalles d'un videojoc. No? Hi ha una pantalla que és més com una mena de tot de vitralls, no? Molt macos. Una altra que és com les estances on dormen i tot això, i has d'anar resolent tots els nivells, i a mesura que vas avançant en cadascun d'aquests mons vas veient més la història, i hi havia moments estava com... es notava, quan us deia abans que estàvem jugant amb uns col·legues per Discord, tots en comunicació, 4 persones, estàvem com callats allà, com seriosos, en plan... És xungo, això. És que al final jo crec que això és la metàfora d'una infància traïda, que al final la infància en general, o hauria de ser així, potser, per tots és un lloc de la memòria, és una pàtria feliç, és un lloc que no existeix físicament, però que sí que existeix amb una visió feliç. I precisament el joc és una perversió de tot això, des del meu punt de vista. Vull dir, el que dèiem, no? Estances precioses, cançons infantils, cançons de bressol, que hauria de ser un lloc on refugiar-te, i és tot el contrari. Vull dir, al final és una història sobre el maltractament infantil. Es podria dir, és així. És així de dur. A mi hi ha un punt que em recorda la història de Hamlet de Shakespeare, en el sentit que el pare és aquesta figura de guerrer, de rei dur, I en canvi Hamlet, la tragèdia segurament de Hamlet, és que ell no ha nascut per res de tot això. Vull dir, tot el que fa Hamlet, si recordeu la història, no? Tot el que va fent Hamlet segurament al llarg de l'obra, hi ha una gran part que és per intentar contentar el fantasma del seu pare. Va per aquí una mica la cosa? Sí. Va per aquí. És Hamlet una inspiració? És una d'elles, sí. Fixa't. Sí. Tenim diverses històries clàssiques que sí que formen part una mica de l'imaginari que ha construït l'Ugly, i és una d'elles també. Quines més? Alicia, per exemple, el mirall, el tema del mirall, i no només per això, sinó per com Alicia, una de les lectures que té és el fet de que és la infància, la imaginació dels nens respecte amb la rigidesa dels adults, i també té una mica d'això, de com el nen es refugia en aquests ninots que reparteix pel palau, que ell els construeix i són els seus amics, perquè ell viu aïllat totalment de l'exterior, perquè el pare l'oculta de la societat, perquè s'avergonyeix de tenir un fill que és així, que és afeminat, que és lleig, que segons el que ell pensa que no el representa. Sí, és que m'estic recordant ara que deies això, és una escena que és un moment que potser no és de les més dures, però que és ell jugant amb un gronxador i el pare enfotent-se d'això, que està jugant amb un gronxador, i és aquesta imatge tan dura, no? A més, totes les imatges del pare estan guixades al llarg del castell. Parlem d'un tema potser una miqueta més complicat. Encara més? Encara més? Sí, perquè estem a punt de parlar de diners. Vale. I hi ha poques coses més complicades que aquesta.
Com va això a nivell... O sigui, com és fer videojocs a Catalunya? Vull dir, quin és el futur, millor dit, quin és el futur del vostre equip, d'Ugly Team? Bueno, a veure, fer videojocs en general és molt complicat perquè tècnicament són complicats de fer. Ho és el cinema, ho és totes les arts ho són, i els videojocs el que passa és que acumulen moltes arts diferents i és un conglomerat de moltes disciplines. Però només per la seva pròpia idiosincràsia ja ho és. Després hi ha la part comercial, que és una altra trava que desgraciadament s'ha de superar d'alguna manera. Aleshores, l'Ugly és un joc car no per ser especialment gran, que és bastant més gran del que jo hagués imaginat fer, sinó perquè és tot fet en animació tradicional 2D, és molt cara de fer. Avui en dia hi ha altres recursos que pots fer coses molt boniques també, no és per desprestigiar-les, però bueno, nosaltres vam enfocar-nos molt en aquesta tècnica perquè ens agrada molt. La música també ha estat molt ben treballada, molts altres apartats. L'Ugly és un joc car. Puc preguntar quan ha costat? Es pot preguntar això? Sí, cap problema. Entre pitos i flautes, al redor d'uns 300.000 euros. 300.000 euros. Puc preguntar quin retorn ha tingut? Això no t'ho sé dir exactament, a més de que potser hi ha contractes de pel mig, que no estic segur fins a quin punt podria dir-ho, però bueno, estem en camí d'aconseguir-ho. Quan tardarem? Jo crec que encara queda. Però bueno, pot haver un puntet de llum al final del túnel, ho veurem. D'això dependrà que puguem seguir fent jocs i esperem que algun dia es pugui tirar endavant un altre projecte. Estem en una situació que les grans empreses o que acaben fent-se amb el mercat sencer i donen molt poques oportunitats a estudis independents com Ugly Team o com qualsevol altre estudi petit? Sí. És així. Només cal entrar a la pàgina de Steam i veure què és el que t'ensenya la pàgina i els jocs que estan allà darrere, que hi són, els has de buscar activament en la majoria dels casos o tenir la sort que de cop, no sé, un miracle d'aquests, que un gran youtuber es fa una cadena de youtubers grossos que de cop posen el teu nom a la vista de tots i, bueno... Sí, no, fins i tot de vegades, encara que un creador de contingut jugui el teu joc, tampoc vol dir que sigui un èxit. Jo he vist casos de creadors de contingut els més grans de tot el món que han jugat a jocs catalans i resultat 0 descàrregues. Sí? Sí. Jo he vist casos, rotllo PewDiePie, jugant a un joc català, 3, van descarregar 3. És que és un moment molt complex ara al món del videojoc perquè els mitjans de comunicació generalistes moltes vegades, i tots en general, venen com aquesta indústria, genera més diners, patapim, patapam, és tot diners, vinga universitats de videojocs, vinga tal, però realment és una indústria, el Gerard ens ho comentava ara, que és molta competició, molts videojocs, cada dia surten, com deies ara, Patrick, a la plataforma Steam, la plataforma ordinador, potser surten 30 o 40 jocs nous, i tu, clar, vosaltres potser heu estat 2 o 3 anys preparant aquest videojoc, ha arribat el dia del llançament, el veieu a punt de sortir, ha sortit, es col·loca dalt de tot i de cop i volta, pam! Ja hi ha 30 jocs nous que estan ocupant l'espai. En el fons, això també passa en el món editorial. I tant. Editorial, vull dir, cada dia arriben al món dels còmics, al món... a tot arreu. Hi ha molta oferta, cada vegada el públic té menys poder adquisitiu, i per mi una cosa que sóc molt crític també, a veure com ho explico, perquè de vegades els jugadors i també els videojocs, aquests més populars, diguéssim que els jocs més populars t'enganxen i no et deixen anar. Ja. I també a vegades els jugadors no es deixen anar, també. Ens estem entenent. A vegades és còmode. No? Sí, és que és còmode. A vegades mires Netflix a veure què vols veure i acabes veient un altre cop el mateix. No? Sí. Mercè, vols acabar per concloure? Sí, fa 15 anys, no?, que va ser el moment d'eclosió dels indie games, en què semblava que era un moment que s'obria l'oportunitat de que noves creadores, nous creadors creessin nous tipus de videojocs i que ha sigut així, però és cert que ara, 15 anys després, ens trobem amb això, Steam està saturat. Inicialment el mòbil semblava que potser podia ser una via també per aquest tipus de jocs petits, que també al final tampoc ha sigut el cas, però al mateix temps crec que també és interessant o és important parlar a nivell econòmic d'aquest tipus de videojocs, perquè ens permet entendre bé què és necessari per fer un videojoc d'aquestes característiques i també quines poden ser les respostes, tant a nivell d'administració pública com a nivell dels usuaris, de creure en aquest tipus de produccions, perquè al final
final és cultura, no? I ens hi juguem una part tant. important. I en aquest sentit és un aspecte que és important. Vull dir que fa 15 anys en Indie Game The Movie, no? Que aquella pel·lícula que va crear la mitologia no? dels Indie Games, semblava que no calia res no? Per crear un videojoc, no? Super Meat Boy, Fez, no? Doncs tu a casa tancat no? Podies crear un videojoc i això d'alguna manera va crear la trampa de que semblava que només si vols pots, no? I que només és la creativitat el que importa. I en realitat la creativitat és molt important, però també és molt important tenir unes estructures que ho facin possible. Exacte. Doncs Mercè, moltíssimes gràcies per la teva aportació i per la teva visita. Albert Garcia, moltes gràcies igualment. Vosaltres. I Gerard, moltíssimes gràcies tant per haver estat avui aquí com per la feina tan fantàstica que heu fet a Magli, que de veritat que us recomanem, sí o no, estem d'acord? I tant, i tant. Sí, directe a buscar-lo i a comprar-lo. Per favor. Moltes gràcies als tres. Bueno, m'agradaria dir que gràcies a vosaltres i al programa per donar visibilitat al nostre joc. Espero que l'audiència s'atreveixi a donar-li un cop d'ull i, bueno, gràcies per tenir-me aquí. Fantàstic. Moltes gràcies.